Uns 1.300 escolars de Figueres, a més de professors, monitors i familiars, s'han reunit a la plaça Catalunya aquest divendres 29 de gener. Amb el lema Construïm la Pau han commemorat el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. Així han presentat Figueres Ciutat de Pau, el resultat d'una tasca realitzada en les darreres setmanes a les diferents escoles. Els nens i nenes han construït espais que fan créixer la societat i la cultura de la pau, com ara escoles, hospitals, teatres i fins i tot un parlament. La Ciutat de Pau s'ha exhibit damunt de l'escenari. La presentació s'ha fet combinada amb un espectacle de la companyia Fadonito, on els representants de les diferents escoles han llegit missatges que han ideat en els tallers que han realitzat. Entre nosaltres, amb els més propers, de vegades, també vivim situacions de manca de pau. Quan som poc solidaris, quan no ajudem el company més dèbil, quan mirem malament a l'altre. I això ho podem arribar a canviar i així aconseguir un viure en pau a la nostra escola, a la nostra ciutat, al món. Volem la pau a tot el món. Desitgem un món en què hi hagi pau, on ningú no sigui discriminat per la seva classe social, religió o condició, on tothom tingui els mateixos drets i on hi hagi justícia. Els nens i nenes de l'escola Josep Pallach aspirem a aconseguir un món millor, on l'amistat sigui el principal valor, on es comparteixin les abraçades i els petons i on tots els nens tinguin dret a l'educació. L'alcaldessa i el regidor de Cooperació Internacional han agraït la tasca feta per monitors, professors i alumnes en els tallers formatius que han arribat a més de 2.200 nens i nenes. Se'n fan moltes de coses des de l'Ajuntament pensant per la pau, però pensem que el que feu vosaltres és el més important, perquè si de petits ja pensem i fem coses com totes aquestes que veiem, segur que de grans, tots plegats, serem més bones persones. Moltíssimes gràcies pel treball que porteu fet i per fer possible que avui tots aquests nens estigueu aquí sentats. I no és només el que fan avui, sinó el que els hi quedarà de tot això. El dia abans d'aquest acte s'havia celebrat l'Hora del Conte a la Biblioteca Fages de Climent, explicant històries relacionades amb la pau. Aquestes activitats tenen per objectiu aconseguir que els infants prenguin consciència dels pilars de les societats que contribueixen a viure en pau.